Bé, bona tarda. Torno a ser en Xevi, en Sitka 73, per la gent que em coneix, i en aquesta ocasió doncs, intentarem muntar el que seria el servei de DHCP en un Ubuntu 12.04, juntament amb dues màquines XP. Val? O sigui, si comprovem primer les màquines XP, veurem que tenen una IP que no es correspon, o sigui, es correspon al rang 169.254, que ens informa que no té cap mena de xarxa connectada, és a dir, quan s'han connectat han intentat buscar un servidor de DHCP i com que no l'han trobat, doncs ha agafat aquesta adreça aleatòria d'aquest rang, val? Per fer la instal·lació del servei del DHCP ho farem a través d'un paquet nou, vale? Que ens posarem en mode root i procedirem a la seva instal·lació. Es diu el ISC-DHCP-Server. Ho hem fet, aquesta màquina, si us hi fixeu, està en format NAT, vale? Perquè pugui tenir accés a internet i poder baixar els paquets i fer-ne la pertinent instal·lació, però automàticament el que farem després, per fer tota la configuració, la configurarem tal com tenim aquí, doncs cada màquina doncs, l'hem configurat amb una xarxa interna. Val? En aquest cas li hem ficat la Wi-Fi per simular el que seria una tarja de xarxa i en l'altra màquina doncs, hi hem ficat també una altra xarxa interna però diferent que es dirà xarxa 1. D'acord? Val, doncs, guaita, ja se'ns ha acabat d'instal·lar els paquets i ara el que hem de fer, doncs, immediatament el que farem és posar aquesta tarja com a NAT, dic com ha anat com a xarxa interna, d'acord? I la ficarem doncs dins el rang de xarxa 1. Val? Un cop tenim fet això, doncs ja hem de començar a configurar el que seria el servei de DHCP i el primer que farem doncs és posar aquesta màquina com a IP fixa, vale? Per fer-ho doncs editarem el fitxer de l'interfaces. Vale? Veiem que ja hi ha les línies per defecte i el que hi afegirem doncs, serà les diferents línies per començar a configurar el que seria tot l'adreça estàtica de la màquina. Val? Vale. Ficarem els paràmetres. En aquest cas utilitzarem una IP simulada, ficarem del rang 10 al 5, val? O sí. La màscara, doncs, la de sempre, d'acord? La xarxa es correspondrà a l'adreça 10.0, vale? L'adreça de difusió posarem que sigui aquesta i la gateway posarem que sigui la pertinent. Si us hi fixeu, el que hem definit aquí són diferents IPs que algunes no s'acaben de correspondre, però el que ens interessa és que quan arrenqui el servei aquesta IP se'ns quedi estàtica i sigui la que ens doni servei a una de les dues màquines. Vale? Primer ho farem per una tarja, i després ho farem per les altres, d'acord? Un cop hem definit això, sabem que ja tenim el servei de DHCP instal·lat, podríem procedir a fer l'arrencada, val? Veiem si ens funciona el fitxer d'interfaces a través de linit.d barra networking restart. És només per comprovar que ens funcioni, sí, efectivament, ens funciona la lectura del fitxer d'interfaces i ens està col·locant l'adreça IP correcta del nostre rang que volem. Val? Ara hem de procedir doncs, a configurar el servei de DHCP. Per fer-ho, primer hem d'editar un fitxer que ha canviat respecte a el que seria el paquet anterior, que era el DHCP3. Vale? Que com a novetat l'únic que ens integra és per part de quina de les targes de xarxa ens ha de començar a donar servei. En aquest cas doncs, serà l'ETH0. Vale?
Guardem, tornem a sortir, i ara el que hem de procedir ja és editar el que seria el fitxer de configuració del propi servei d'HCP. Si us hi fixeu, com sempre, hi ha les línies comentades amb quadradets, és a dir, que no em farà cas, i en canvi n'hi ha algunes que són les configuracions mínimes de servei que estan descomentades. Val? Aquí, perquè veiem que funciona i ens dona el servei correcte, ficarem doncs, un nom inventat, en aquest cas Antarti. Veiem aquests paràmetres que estan definits correctament. Val? I aquí és important, que aquí ens diu que si aquest servidor de DHCP és l'oficial que ha de donar el servei d'aquesta xarxa, doncs és interessant que aquesta directiva d'autoritatiu estigui desactivada, és a dir, que estigui en funcionament, d'acord? Només es tractarà de treure-li el quadradet del davant i ja el tindrem. Aquí, si observeu, tenim el que ens està informant, aquesta és una bàsica declaració del que seria el rang de DHCP, val? Aquí doncs, es tractarà doncs, de descomentar les corresponents línies, val? En aquest cas, com que no utilitzem routers, doncs no seria necessari. El que sí que hem d'observar és que internament el paràmetre s'obre a través d'un parèntesi, val? El qual contindrà una directriu, i immediatament veieu, si us hi fixeu, que el parèntesi es tanca. Per tant, també es tractarà de que tal com obrim un parèntesis, l'altre es tanqui. Val? Això, els que sigueu de una mica inexperts, doncs, a dintre de programació s'han doncs, d'anar enclausulant i ficant totes les declaracions doncs, enclausulades, sigui amb corxets, o sigui amb parèntesis, o sigui amb el que correspongui dins de cada llenguatge. Val? Aquí, si us hi fixeu, també veiem que hi ha unes adreces IP d'exemple. Doncs aquí es tractarà doncs de col·locar-hi les que són pertinents a la nostra xarxa, en aquest cas el 168.192.168.10.0 serà la corresponent a la nostra xarxa, la màscara posarem la 0 i el rang, doncs aquí direm quin rang d'IPs ens ha de subministrar doncs, aquesta màquina, d'acord? Una cosa important és que l'adreça IP del propi servidor de DHCP no estigui continguda dins. Val? En aquest cas doncs, direm que ens la doni a partir de la 100 a la 192.168.10. Doncs, de la 100 a la 117, per exemple. D'acord? Amb això ja tindríem doncs, el que seria la declaració ja feta de lo que seria el nostre servei de DHCP, d'acord? Hi ha altres paràmetres, o sigui, altres subdeclaracions, que bàsicament inclouen molts dels paràmetres que abans hem vist desactivats, però per seguretat que no ens els descuidéssim, doncs ens els trobem aquí ja mig comentats, val? Doncs guardaríem i sortiríem. Si repassem, hem fet el DHCP server, hem ficat els interfaces aquí, el DHCP conf, i el Network Interfaces, vale? Amb el qual això ja estaria. Només saldria una operació important que seria el reboot, és a dir, reiniciar la màquina per veure que realment ens funciona. Aquí si mirem la xarxa veiem que estem en xarxa 1, vale? Mentre ens està arrencant la màquina anirem a comprovar quina de les màquines té la xarxa 1, que en aquest cas és aquesta, la del desert, val? I anirem a comprovar quina adreça IP hi té. Val? És un client Windows que té, doncs, com hem dit, l'adreça doncs, del rang que no ha localitzat cap servidor de DHCP. El següent pas quin serà? Doncs, acabar amb el temps de lloguer d'aquesta IP, és a dir, li farem un IP config barra release per desestimar o deixar d'usar aquesta IP, i li direm que faci un renew. Com que les dues màquines teòricament estan dintre la mateixa xarxa interna, la xarxa del Windows XP automàticament engegarà l'adreça de difusió per tal de localitzar el servei o l'oferiment de servei per part del servidor de DHCP. Recordeu que ens feia les operacions, fèiem les operacions del discover, o sigui, descobrir o esbrinar si dintre la xarxa hi ha un servidor de DHCP. El servidor de DHCP ens feia l'oferiment
I si tot anava correcte, doncs acabàvem fent l'acceptació i tot, bueno, el release, l'acceptació, el request i l'acceptació, d'acord? O sigui, eren tota la seqüència de paràmetres que ja vam veure un dia a classe. I ara només per veure que si realment ens funciona, què farem? Ja podríem estar-ho mirant, però prefereixo primer comprovar que realment ens ha llegit l'interfaces, o sigui que el tinguem tot més o menys correcte, val? I procedir a fer la renovació de l'adreça IP. Val? Farem un ifconfig, veiem que sí, que ens ha llegit l'adreça IP correcta, que és la del nostre servidor, i ara anirem a la màquina que tenim a la mateixa xarxa i li farem un release, un ifconfig barra release. Automàticament ens ha de donar 000 perquè hem despreciat ja l'adreça que teníem. I ara li direm que faci una renovació, un renew, per tal de que torni a intentar cercar el que seria el servidor DHCP de la xarxa i veiem si ens dona IP, si fos possible. Pot ser que trigui una estoneta i ja veieu que ens ha funcionat donant-nos una adreça del rang del 192.168.10.100, la primera que tenim, d'acord? També, si observeu, hem modificat una mica el nom que ens donava de domini d'exemple o de prova a dintre, vale? Amb la qual estem garantint que ens està funcionant. Si no fos, o sigui, si no, amb això no fos suficient, anem a mirar l'estat de la connexió i anem a observar els detalls de connexió, on hi veurem que hi tenim l'adreça IP del servidor de DHCP que ens ha donat servei. En aquest cas veiem que es corresponen un amb l'altre, per tant, podríem dir que sí, que efectivament ens ha donat servei la màquina. Val? Què farem ara? Doncs procedirem a intentar activar una segona tarja de xarxa. Aviam si, ui, serà necessari reiniciar la màquina. Val? Com ho farem? Doncs fàcilment. Aturarem primer la màquina per configurar-li dintre del VirtualBox doncs una segona tarja de xarxa. Val? I què haurem de fer? Doncs el mateix que hem fet per una, anar-nos en els mateixos fitxers i afegir-hi la configuració corresponent. Val? Que serà per aquesta segona tarja de xarxa que es diu xarxa interna Wi-Fi, val? Fiquem-ho quan ens ho permeti tot, val? Per veure si ens dona una adreça IP d'aquest segon rang. Doncs anem-la a configurar. La tenim aquí, anem a xarxa, xarxa interna, i ficarem un segon adaptador que estigui connectat a xarxa interna, en aquest cas estigui a la Wi-Fi. Ens ho vagi permetent tot, d'acord. Per tant, aquesta màquina de DHCP ja té dues targes de xarxa, val? La iniciarem, val? I comprovarem, aviam quins tipus d'adreces IP ens dona tant en una com l'altra. Si l'observem ara, doncs efectivament tenim la xarxa 1 i la Wi-Fi, les dues, val? Que potser s'havia d'haver fet abans, però coses del directe és el que ens succeeix. Esperarem a que arrenqui. Veiem que aquí podríem tornar a fer, com que s'està arrencant l'altra màquina, podríem tornar a fer pconfig. Veurem que conservem la mateixa que teníem. Farem un barra release. I tornarem a intentar buscar, aviam si abans no acaba, ai, ara no serà possible perquè ja ens està arrencant la màquina i ens tornarà a donar l'adreça IP que ell conserva dintre. Bueno, anirem per configurar-hi aquesta segona tarja, val? I per fer-ho serà doncs exactament igual, de la mateixa manera. Que ens arrenqui. Aviam, accedirem al fitxer d'interfaces. Val? I en aquest cas doncs hi ficarem la segona tarja, que primer hem de comprovar aviam quin nom de tarja ens ha donat. Val? Hi entrem. Hem obert dos al final. Engegui. Vale. Ens ficarem com a root perquè com que haurem de fer diverses operacions que després no ens en descuidéssim. Comprovem, tenim la ETH 0 que ens ha rellegit del fitxer de l'interfaces
i ara tenim l'ETH-Q. Per tant, hem d'anar a configurar aquesta segona targeta de xarxa. Per fer-ho, com ho farem? Tornarem a anar a editar el fitxer de l'ETC del Network Interfaces, val? I què farem? Doncs exactament això d'aquí dalt ho copiarem a sota, però ficant-hi els paràmetres adequats. En un cas serà ETH0, en aquest cas serà ETH-Q. Ficarem en aquest cas una adreça del mateix tipus però diferent sector, diferent rang. Ficarem la mateixa, .20.5, perquè es vegi diferent. Val? La màscara, vam ficar-hi la mateixa. La xarxa serà la corresponent a la que tenim de xarxa. Veig que hi ha un petit error que potser no ens ha acabat. Sí que ens ha funcionat, no ens ha afectat, però podia haver estat un error greu. .168.20.254. Broadcast i la gateway. A vegades, si és més important que si fallem amb la gateway que no pas, o amb la pròpia adreça que no pas amb les altres. Les altres potser no ens acaben d'afectar. Val? O sigui, ja tindríem configurada l'ETH0 com a estàtica. Ja ho hem fet malament aquí en el pas, coses del directe. Face, address. Vale, que sigui la 192.20.1 i face inet static. Correcte, ara sí que ho tenim bé. O sigui, veieu que són exactament els mateixos. L'adreça, la màscara, la xarxa, la broadcast, la difusió i la gateway. Val? Imagino que ho tindrem tot correcte. Gravem. I sortim. I què hem de fer? Doncs tornar a anar en el que hem configurat abans per dir-li que a més de la targeta ETC0 hi ha l'ETH1 que també ens donarà servei en aquesta xarxa. Ah. Sobreescrivim, tornem a sortir i només ens faltarà anar-nos en el fitxer de configuració on hem configurat el rang d'IPs vàlid que ens ha de donar aquesta màquina i reescriurem, o sigui, farem una còpia del que tenim escrit aquí en la mateixa, però pel rang que li correspongui. Vale? Val? Obrirem el parèntesis, aquí ficarem el rang, que serà el 192.168. 20 punt, li ficarem perquè es vegi diferent a la 122 fins a la 192, 168.20 punt 148, per exemple. Aquests números ens els podem inventar, d'acord? I tancar el Cloudator. Un cop ho tenim fet aquí, doncs ja estaria, guardaríem, perquè ja tenim feta la configuració, tornaríem a sortir i faríem un reboot. Val? Mentre fem un reboot en aquesta màquina inicial que teníem anteriorment, tornem a fer un renew, perquè com que s'està aturant, doncs que ens torni o tornem a intentar agafar una adreça no vàlida, perquè ens trobem amb la mateixa. La màquina ja la tinc aquí engegada, la segona, val? Que si observem, doncs també està amb una adreça que no li correspon. Val? Del 269, 254, 115. Aquí està trigant bastant, que val, perfecte. Error al renovar la connexió. I ens hauria de tornar a dir aviam quina és la que tenim. Fem ipconfig i conservem la mateixa, perquè no li hem fet un release. Va. Havíem d'haver fet un release i un ipconfig renew, que de seguida ens ho tornarà a donar perquè ja està arrencant la que seria el servidor. Val? Però bueno, ja amb una targeta de xarxa ha quedat demostrat, només ara falta veure
que ens doni servei, doncs, per les dues. Mentrestant el deixarem arrencar. Aviam si ens acaba de donar IP aquí. A la primera, que no se'ns hagi espatllat res. A veure si acaba robant o acaba trobant. Pot ser que ens faci la renovació i que no ens la trobi, val? Amb el qual seria el cas ideal. Aviam, trigo una estoneta. Mentrestant ens està arrencant el servei, la màquina Ubuntu, que ens fa de servidor DHCP, i a veure si podem aconseguir que ens doni adreça IP de dos rangs diferents a través de les dues targes que té cadascuna. Aviam. IPconfig. Vale, perfecte. O sigui, ara tornem a tenir el que serien les dues màquines clients. Ens han engegat amb adreces de rang del 169.254, que ens informa, doncs, que no tenen connexió a internet o no tenen servidor de DHCP dins d'aquesta xarxa. O sigui, ningú els hi ha proporcionat l'adreça. Val? Ara acabarem d'esperar que ens arrenqui la màquina Ubuntu per acabar de fer tornar a fer la renovació i veure si realment cadascuna ens dona una adreça IP de cada rang d'adreces correcta. En un cas ha de ser de la 192.168.10 el que es correspongui, en l'altre cas ha de ser 192.168.20 el que es correspongui. Aviam si ens acaba d'arrencar aquesta màquina, que no voldria pas haver de fer pausa en el vídeo, i a veure si així ho aconseguim. Aviam. Aquí ens està dient que està botant el sistema sense tota la configuració de xarxa. Però mentre ens arrenqui la part que ens interessa, per ensenyar el que seria el servidor de DHCP amb Ubuntu 12.04 LTS, que ja precisament avui ha sortit la 13.10, doncs que ja puguem demostrar, doncs, que el servei funciona. Val? Veureu per internet que hi ha diferents tutorials i diferents maneres de fer-ho, perquè fins fa poc, doncs, s'utilitzava un altre paquet que era el DHCP 3, val? Ara ha sortit aquest nou, l'ISC Server, que és el mateix, però han canviat aquest parell de cosetes, val? O sigui, veiem que ens ha funcionat l'ETH1, ens està donant servei, o sigui, ja tenim IP fixa, i l'ETH0 també. Una és del 10, del rang 10, i l'altra és del rang 20. Doncs comprovarem primer si ens dona IP per la primera, vale? Que és aquí, si no recordo malament, ens hauria de donar del rang 10. Farem la renovació, que no hauria de trigar gaire, val? Perfecte. Ens ha donat l'adreça IP corresponent a la 192.168.10.100, que és una adreça IP vàlida dins del rang d'IPs que pot atorgar la targeta ETH0, vale? I ara anem a la següent màquina, que la tenim configurada en una xarxa interna diferent, és a dir, en una subxarxa, en aquest cas seria la xarxa 1, val? I amb l'altra, doncs, per simular que fos un punt d'accés, doncs, li hem ficat el nom de Wi-Fi, d'acord? Doncs, en aquest cas, doncs, també li farem un ipconfig barra release, és a dir, un borrat de l'adreça IP que tenim, i li farem un renew per tal de que vagi a tornar a buscar una adreça IP vàlida que li atorgui el servidor. En aquest cas, tant de bo funcioni tot correcte i ens la doni del rang 20. Val? Està cercant, esperem que no trigui gaire, i efectivament, veieu, ens ha donat una adreça de la 192.168.20.122. Val? O sigui, tenim dues màquines en dues subxarxes diferents que els hi ha donat un servidor DHCP l'adreça pertinent, un servidor al qual té dues targes de xarxa. Val? O sigui, també podríem comprovar, doncs, que es veiessin tant una com l'altra. Bé, una com l'altra no, perquè són de rangs diferents i s'hauria de fer enrutament, però sí que des del servidor, doncs, haurien d'anar contestant. Val? 20, 192, 168, 10.5. D'acord? O sigui, veiem que contesten,
Des de l'altre també s'hauria de fer, el que passa que potser prèviament hauríem de configurar el que seria el firewall, val? Perquè no ens doni errors. Val? Mirarem de ficar-hi les excepcions, per seguretat ja les fiquem totes. I si no m'equivoco, ja hem ficat la 192.168.20.5, que veiem que també funciona, ens està contestant. I a l'altre, aquí ens ha donat la 20.122, seria posar-hi .20.122. Veiem que també ens funciona, o sigui, les màquines es veuen. I amb això em sembla que queda perfectament demostrat, doncs, que la màquina Ubuntu amb dues targes, amb dues subxarxes diferents, pot subministrar el mateix servei de DHCP en una sola configuració. D'acord? Doncs fins aquí el vídeo. I espero no trigar tant en altres ocasions, doncs, a fer-vos en un altre, doncs, que potser sigui il·lustratiu o demostratiu de lo que seria en diferents pràctiques que podem fer. D'acord? Moltes gràcies i bona tarda, i espero que us ho hagueu passat bé. Adeu!